Bé, bota Rapace, una vella coneguda, una bota que nosaltres la veritat és que en venem moltíssimes unitats, però que en un viatge, en un trekking, a través de, el trekking dels Annapurnes, aquest any jo me l'he emportat per testar-la i per treure'n conclusions. Què té de particular aquesta bota? És una bota amb un semiautomàtic que pesa 1 quilo 320 grams a la parella 42, amb la qual no parlem d'una bota per res pesada, més aviat al contrari, és una bota tremendament lleugera. Té una sola, vull dir, Vibram, amb una àrea que ells li diuen Climbing Zone. És una bota que busca precisió per pujar per llocs difícils, que està feta amb una pell de Nubuck de 1,8 mil·límetres, que no és la cosa més gruixuda del món, però la pell de Nubuck és molt impermeable, és una pell molt amable al peu. És una bota, òbviament, feta amb Gore-Tex, per tant, és una bota impermeable. I és una bota que incorpora, com no podia ser d'una altra manera, el sistema 3F. És el sistema d'estabilitat de la gent de la gent de Saleva, perdó. A la part interior el que podem veure és que tenim una plantilla que podem modificar el gruix. És una plantilla que si jo la trec, us l'ensenyo, d'acord? És una plantilla que té dos gruixos i que nosaltres diríem podem personalitzar, d'acord? Conclusions generals, és una bota excel·lent, és una bota lleugera, és una bota àgil, amb bona amortiguació, bona impermeabilitat i m'atreveixo a dir-vos que una bona protecció gràcies a la seva goma. Quin punt negatiu li podria trobar? Li podria trobar el punt negatiu que si sou una persona de dimensions molt grans, vol dir 90 quilos, més motxilla de 15 o 20 quilos a l'esquena, són botes que en el vostre cas necessitareu que siguin una miqueta més rígides o una miqueta més fortes, d'acord? Bé, bota Rapace, la veritat és que excel·lent, d'acord? Vinga, fins una altra i parlem. Adéu.